Aquesta nova organització en clústers ens facilita com a pacients la possibilitat de que si hi ha situacions de saturació dels serveis o de necessitat de recursos molt d'alta complexitat o que en un determinat moment en un hospital no poden ser accessibles, poder tenir altres hospitals de referència que facilitin que poder rebre l'atenció que necessito en aquest moment. ¿Em poden operar en cualquier hospital? Sí, afortunadamente la organización en clústeres nos ha permitido al grupo de hospitales que pertenecemos a ese clúster poder organizarnos de manera que el ciudadano pueda operarse en cualquiera de ellos. En nuestro caso, Sant Pau, Mar, Igualada, 2 de Maig, Puigverd, etc. Pero sin duda lo que más ha facilitado la organización en clústeres ha sido poder aprovechar de una manera más eficiente los dispositivos del área de críticos, que es donde seguramente más hemos sufrido en los últimos meses. En quines ocasions se'ns pot derivar? Els clústers van ser dissenyats com a estructures per sobre dels hospitals per poder compartir millor els nostres recursos durant la situació de la pandèmia Covid. Això ens permet conèixer de forma exacta cada una dels forats que tenim per atendre els diferents pacients. I abans de qualsevol derivació ens posem en contacte i pactem quin és el pacient al qual la derivació li donarà un benefici. De totes formes, sempre intentem que les derivacions siguin les mínimes possibles i només garantint la seguretat i la màxima qualitat pel pacient. Tot ciutadà es preguntarà, em pot perjudicar el trasllat de centre? La mobilització d'un pacient crític o semicrític sempre té un risc. Tot i això, sempre es fa buscant el màxim de benefici per al pacient. Per garantir l'èxit del trasllat és essencial la coordinació entre diferents actors de la xarxa assistencial. I aquesta xarxa, el paper del SEM, és primordial. El pacient en tot moment està assistit per personal d'intensius durant el trajecte fins a l'arribada a l'hospital.